Pero el director del Museo de Amazon Navarro, con quien hemos organizado conjuntamente estas jornadas que nos van a acercar pues, a un patrimonio tan importante para nuestro término municipal, para nuestra villa, como es la Rambla de Tusa, que decidimos pues, entregarle a la ciudadanía de Petrer una aproximación tanto desde el punto de vista geográfico como histórico, como patrimonial, paisajístico, que se llevará a cabo a través de cuatro conferencias que les voy a citar a continuación, empezando directamente por la de hoy, agradeciendo a Aurel Pérez por su presencia entre nosotros para inaugurar este curso con una conferencia que lleva por título, como ven allí en la diapositiva, la erosión hídrica a la conca de la Rambla de Tusa, la antropización del ecosistema montañés, de acuerdo, a cargo, insisto, pese a mi pésimo valencia, a cargo de Oriol Pérez. Es máster universitario en gestión de áreas de montaña por la Universidad de Lleida, y su trabajo fin de máster precisamente versó, y de ahí su presencia entre nosotros como máximo especialista, versó sobre la erosión hídrica en la cuenca de la Rambla de Tusa, procesos hidrológicos y erosivos inducidos por la antropización del medio físico mediterráneo. De los periodos de alliberamiento del medio físico y los periodos de máxima presión. A banda, se analizarán los cambios en los usos del sol y las cobertes, siempre en el ámbito de la conca de la Rambla de Tusa. Ahora después presentaré quién es aquest espai. Encara que la Rambla de Tusa pasa chus per aquí prop y seguro que la coneixeu tots. Después tractaremos las taxes erosives potenciales y, por último, amb un experimento a pluja simulada, les taxes erosives reals sobre sols nus i sobre sols vegetats. L'erosió hídrica és l'agent erosiu que té l'aigua, no? És a dir, hi ha processos erosius i en aquest cas anem a tractar el de l'erosió hídrica amb l'agent erosiu de l'aigua, ja siga el de precipitació o el fluvial. L'erosió hídrica del nostre territori ve determinada pel clima característic d'aquestes zones, un clima mediterrani semiàrid amb precipitacions torrencials. Les últimes setmanes ha plogut encara que no de forma torrencial, no era una pluja característica mediterrània, era més una pluja atlàntica. A l'època del Neolític teníem un paisatge que era completament diferent, és a dir, hi havia una flora i una fauna molt més densa, que amb el pas de diverses generacions i la posada en conreu de les terres s'ha anat reduint, s'ha anat degradant, pel que hem passat de tindre un paisatge climàtic dominat per alzines a un paisatge agroforestal en el que es combinen espais agraris, d'amelers, oliveres, amb espais de matollar o pins, no? El pinus a l'epensis, el pi blanc. Aleshores podem dir que l'acció antròpica serveix tant per al control com per a la potenciació dels processos erosius. Acabo de parlar, no?, de que hi ha hagut un canvi paisatgístic. Aleshores, aquest canvi paisatgístic ha comportat canvis en els usos del sol i, per tant, en els processos erosius. Aleshores, tenim processos erosius ocasionals de forma natural i de forma antròpica. La renaturalització dels espais agraris és un procés recent, sobretot des de l'abandonament agrari de finals de segle XX, comporta a banda l'esfondrament de les pràctiques de conservació del sol. Les pràctiques de conservació del sol són arquitectures tradicionals com per exemple els murs de pedra seca, que només estan en peus si algú els conserva, si no s'abandonen i s'esfondren. Bé, doncs aquests són els aspectes a tenir en compte si tractem l'erosió hídrica.
Aquesta és la cartografia a què feia referència abans sobre la delimitació de la conca de la Rambla de Cusa. La Serra de Castalla, el Despenyador, el Maimó, inclús el Cid. I altres serres intraconca que a banda formen com una... Esto es una conca, ¿no? Però també pot haver una subdivisió de conques interna. Aleshores, la Serra del Frare és, forma part d'una divisió d'aigües entre les que discorren cap a la Rambla del Badallet i cap a la Rambla de Pusa. La Rambla del Badallet és un afluent de la Rambla de Pusa. Cal destacar que aquesta conca és una conca andorreica, ja que és afluent del Vinalopó, i el Vinalopó és una conca andorreica. Té una extensió de 36 km quadrats i els colors el que representen són les altituds. Trobem altituds a les zones muntanyenques de més de 1.200, sobretot en aquest punt, és característic perquè normal no hi ha aquesta combinació, a banda amb la diversitat de colors i textures. En aquesta foto, presa des de la Calera, s'observa tota la crestella del Frare. Podem observar un paisatge característic del Mediterrani, no? On predomina una vegetació de matollar com l'espart, combinada amb romaní, amb timó, també podem trobar coscolla. I a banda d'així, què podem destacar? Que a les vessants d'Ombria la vegetació és molt diferent que a les vessants. Perdona, a les vessants de Solana la vegetació és molt diferent que a les vessants d'Ombria, degut a la humitat, no? Aleshores, a les vessants de Solana hi ha una vegetació de matollar, mentre que la d'Ombria és o arbustiva o inclús arbòria amb una clara predominança del pi, ja que s'ha reduït molt l'alzina. Així anem a parlar de les activitats econòmiques que trobem a la conca. Ahí veieu un ramat de cabres, entre altres veieu la cabra blanca o la serp ibèrica, característiques d'aquestes zones mediterrànies. Però realment aquest és un dels últims ramats que queden. Les activitats econòmiques al món rural, normalment relacionades amb el primari, s'estan reduint molt. Hem dit que l'agrari, que l'agrícola s'està reduint, la ramaderia també s'està reduint, la silvicultura és pràcticament inexistent, és més que res per a prevenció d'incendis en alguns punts concrets. I hi ha d'altres, naixents, farem sempre una comparació entre la dècada dels 50 i l'actual, aleshores en comparació als 50 podem dir que hi ha activitat secundària com és la mineria de la cantera que trobem a la Serra del Cavall, o activitats del terciari, sobretot relacionades amb el turisme. Molt escasses, però existents. Així podem veure una seqüència de graves i sorres en un xil de la Rambla de Pusa. Aquesta és la part convexa, on es combinen les pedres dipositades per l'acció fluvial, és a dir, conformant un realment on és molt comú, és a dir, tindre un xiu-xiu-xiu continu durant tant de temps. Estem acostumats a pluges de dos o tres dies molt intenses i mesos sense pluges. Aleshores, observem que en el climograma que és extret de dades de l'estació meteorològica que ja feia russa, la precipitació mitjana anual per a la sèrie des del 94 fins al 2020 no arriba als 300 mm anuals i les temperatures mitjanes són d'un poc més de 16 graus com a mitjana anual. Distribuïdes al llarg de l'any destaca la sequedat estival, sobretot els mesos de maig, juny i agost, setembre quasi, i després la de febrer, que tot i ser un mes molt fred, és poc plujós. L'altra característica mediterrània és la concentració de les precipitacions als equinoxis, és a dir, als mesos de final, o sigui, a setembre, final d'estiu, setembre, octubre, novembre, i després els mesos de març i abril. Així tenim
uns exemples de flora, la flora i la fauna que domina per aquest territori. Aleshores, he ficat dues fotos, segur que coneixeu aquestes plantes. La de la dreta és la estepa blanca i la de l'esquerra és el romaní. Durant tot l'any no les trobarem així, aquesta és una foto feta en primavera quan està florida. Tenim altres espècies com els pins, que sí que els trobarem exactament igual durant tot l'any, no? La seva característica perennifòlia es manté verds durant els 12 mesos de l'any. Entre la fauna que podem destacar hi ha serps, hi ha raboses, hi ha ruïs, molta fauna que podem observar sobretot de nit. Ara anem a analitzar els canvis en els usos del sol, no? Els canvis socioeconòmics que ha viscut el territori, com podrien ser l'èxode rural, no? És a dir, sobre un paisatge, sobre un mateix territori, el paisatge és canviant, és dinàmic, viu i actiu, no és fòssil. Aleshores, analitzant la fulla falsa, observem certs canvis que són deguts a un èxode rural, és a dir, des dels anys 50 fins al 2020 la població rural s'ha reduït i la població que viu ara mateix als espais rurals no es dedica a les activitats agropecuàries. És a dir, gràcies a la democratització del vehicle privat i la construcció de carreteres, aquests neorurals habiten a la part rural però venen així al municipi a treballar. Aleshores, encara que visquen allí, no es dediquen a les activitats primàries, perquè l'abandonament agrari està totalment clar, no? La tercialització de l'economia es deu a precisament això que acabo d'explicar, amb alguns punts del territori que es dediquen a la restauració o el turisme, però són molt concrets, i això ha comportat una reducció sobre la pressió del territori, és a dir, s'ha alliberat la pressió sobre el territori i per tant s'està colonitzant tot aquell espai agrari. Aleshores, si analitzem aquestes dues ortofotos, tenim la del 1956, la primera, i la del 2020, l'última. Sobre aquest territori podem observar que hi ha canvis paisatgístics. Aquestes zones que abans estaven conreades, ara mateix pareixen no estan conreades, però hi ha d'altres, com per exemple aquestes, que inclús han desaparegut. Això és deu a... per què? Perquè no podem perdre aquestes zones, no? Això és deu a que les zones altes de les finques són les últimes en posar-se en conreu, però quan el procés d'alliberament són les primeres que s'abandonen, són les més complexes. Aleshores, la folla falsa, tota la vall, que està en conreu, encara que siga de conservació paisatgística, doncs tenim un abandonament per les zones limítrofes i elevades. En aquest cas, destaca que aquestes zones abancalades han desaparegut totalment, és a dir, no s'observen les línies. Això es deu a una colonització vegetal, però no una colonització vegetal natural. En aquest cas és degut a les repoblacions dels anys 90. Si vas observar just aquest punt, veus que els pins es troben delineats exactament seguint les línies dels antics que s'han abandonat, no? Com la solana de la serra de la Calera, està abandonada. Aquesta zona d'ací també, però on passa una rambla i s'ha vegetat. Aquesta és la pista forestal, que actualment està completament vorejada per pins, és a dir, passes per un bosc. O inclús aquesta zona d'ací, que actualment compta amb tres bancals, que es presenten com si estiguessin en conreu, però realment estan abandonats. Bé, si passem ara a l'anàlisi de l'ús del sol, observem diversos canvis entre el 1956 i el 2000. Què fem les persones d'aixos tipus de sol, no? Aleshores, per al 56 he detectat tres tipus principals d'ús del sol. Seria el forestal, amb una clara predominança, l'ús agrícola, molt extès, per tota la conca, no? Per exemple, destaca a la vall de Catí,
a Casa Castalla, al Esquinal, a Pusa, a la Almadraba, a Ginebre, i després alguns punts del territori que considerem sense ús. És a dir, sense ús, parlant de sol del sol, vol dir que són territoris que no atenen a cap activitat econòmica. Podríem dir que estan en abandonament econòmic, no? Les persones no tenim cap benefici directe d'aquest territori. Ara bé, si analitzem l'any 2020, observem canvis notoris. Respecte al 56, veiem que el forestal ha crescut molt, el agrícola, per exemple, de Catí, ha desaparegut totalment. Hi ha zona d'ús agrícola, més que res perquè ha passat de l'extensiu a l'intensiu, amb el regadiu. I això és l'exemple de la subsistència de l'agricultura. I tota aquesta zona més propera al poble, ara mateix, ha passat de l'agrícola al sense ús. I els altres canvis que veiem nous respecte al del 56 són l'ús residencial, l'ús miner i l'ús recreatiu. L'ús residencial atén a les noves construccions, és a dir, a les cases històriques no. Abans parlàvem de Cachuli, Cachuli no està cartografiat en roig, perquè Cachuli és una casa històrica. Això atén, per exemple, als xalets, amb la seva piscina, és a dir, el típic xalet, per la muntanya, la seva piscina, el camp de tenis, que trobem, per exemple, en Catí o en Pusa. L'ús miner és el que parlava de la Serra del Cavall, que està allà al costat, i l'ús recreatiu, sobretot el de la zona del Xorret de Catí. Ara, si parlem de la coberta del sol, la coberta del sol seria la dimensió biofísica del territori, és a dir, atenent a la vegetació que trobem sobre el territori. Hi ha matollar i llavors, és a dir, l'ús forestal es pot subdividir, no?, més en concret, en el que són les espècies arbustives o les espècies arbòries dominants. Òbviament, en un bosc hi ha diversos estrats, hi trobem herbàcies, matollar i bosc i altres. Aleshores, el bosc s'ubica principalment a les zones de muntanya, a les zones més elevades, destaca tota l'ombria de la Serra del Frare i el Despenyador, la zona del Maimó i alguns punts, com per exemple la del punt de la Serra del Sí. El matollar s'extén per la Serra del Cavall, per la Serra de Castalla, en aquesta zona de Rabosa, aquí en Ginebra i en l'Almadrava també, un poc. Els conreus continuen sent els de l'ús agrícola, és la coberta de conreus, no?, que se torna a distribuir per Ginebra, l'Almadrava, hi ha algunes zones nues, com podrien ser les de morfologia de Badland. Bé, doncs, respecte a l'any 56, aquesta cartografia va realitzar amb una imatge multiespectral, és a dir, una imatge de satèl·lit de l'estiu passat, aleshores és molt recent, d'agost del 2021. És molt més concreta que la del 56, perquè a banda d'observar les diferents classificacions de matollar, bosc, conreu i zones nues, podem diferenciar sobre la mateixa zona d'ombria, per exemple, no?, sobre la mateixa zona d'ombria que abans era tota de bosc, com per exemple les vessants de solana són majoritàriament de matollar i les vessants d'ombria són boscoses. És a dir, per exemple, aquí veiem que hi ha un verd clar que té el matollar, és a dir, en una muntanya hi ha una vessant de solana que té predominança de matollar, mentre que la d'ombria hi ha una predominança arbòria, majoritàriament de pinus adepensis, encara que per aquestes zones elevades també trobem algunes alzines i